Hola de nou, com esteu? Espero que hagi anat bé la pausa, que hagi estat fructífer el networking i reprenem el Connect AI Industry Congress. Fins ara hem parlat de tecnologia, de processos, de dades, però ara ens centrarem en el motor que fa que tot això funcioni, que són les persones. Perquè podem tenir la millor IA del món, però si no tenim una cultura organitzativa preparada o talent necessari per liderar-la, la IA queda en una cosa totalment buida. Avui la indústria té un repte majúscul, que és la bretxa entre el que les empreses necessiten i el mercat ofereix. I ara, per parlar de competències, de cultura laboral i de retenir talent a l'era de la IA, anem a iniciar una nova taula rodona. Donem la benvinguda als nostres experts que ens ajudaran a posar llum en aquest repte crític. Ja podeu anar pujant, si voleu, Jaume Saltó, CEO i fundador del grup Saltó, Emily Granjan, directora de Vertical Tech a Michael Page, Daniel Rayo, director tècnic d'automatització i sistemes a Suris, i en Xavier Bañó Coral, director de transferència tecnològica a la Salle URL. Un fort aplaudiment per tots ells. Molt bé, bona tarda a tots i a totes. És un moment complicat, després d'haver menjat. Intentarem fer una taula rodona bastant dinàmica i que no us adormiu. Molt bé. Bé, la intel·ligència artificial és una realitat a la indústria, però la seva adopció efectiva sovint xoca amb una barrera crítica, que és el talent. Formació insuficient, perfils difícils de trobar, resistències culturals i una distància creixent entre el que l'empresa necessita i el que el mercat ofereix. En aquesta taula rodona, amb els companys i companyes, el que farem és posarem reptes reals en l'adopció del tema de la IA. I a partir d'aquí, 3 actors claus: la digitalització, la indústria i la universitat, amb el mercat laboral. Dialogarem amb l'empresa per analitzar quins desajustos es produeixen, com s'ha generat i, sobretot, quins passos previs cal fer per preparar les persones i les organitzacions. Bé, doncs ara jo passaria la paraula a cada un d'ells perquè faci una petita presentació. Bé, l'empresa i la universitat sempre han tingut el repte de buscar quina és la relació que poden construir conjuntament. La meva funció dintre de la Salle és precisament promoure i dinamitzar aquesta relació entre la universitat i l'empresa, connectant ciència i negoci. I el meu nom és Xavier Bañó, soc el director de transferència tecnològica de la Salle, i la meva funció és connectar aquests dos mons perquè les empreses puguin innovar i millorar la seva competitivitat a partir de l'expertesa dels nostres grups de recerca. Buenas tardes a todos, soy Emily Granjan, lidero las áreas técnicas dentro de Michael Page, una consultoría de selección de personal especializada, y mi misión es clara: conectar la industria con el talento, con el objetivo que las empresas tengan a las personas adecuadas para poder avanzar. Buenas tardes, Daniel Rayo de Suris, una empresa de servicios e instalaciones para empresas de proceso químico, industria farmacéutica y sector agua. Nuestro trabajo es ayudar a estas empresas clientes a automatizar sus procesos, a entender sus datos, a entender su forma de explotar las plantas y ayudarles a mejorar y a llegar a sus objetivos. Molt bé, després d'aquesta presentació, com podeu veure, la part formativa, la part de cerca de talent i el món empresarial que hi ha unes necessitats. Bé, des del baròmetre de la transformació digital de la indústria de Catalunya, que es va fer des del clúster digital, surten unes dades molt importants. El 77% de les empreses que no han fet cap acció per millorar les competències digitals. 77%. Només un 9% dels treballadors tenen competències avançades i el 46% no ha format cap treballador.
amb aquestes dades la veritat és que no anem gaire bé. Bé, doncs aquí jo llançaria una primera pregunta. Doncs, des d'aquest punt de partida, què creieu que hem de tenir en compte, sí o sí, al parlar de la IA, el talent i la indústria? Com vulgueu. Sí. Bé, jo crec que des del punt de vista d'aquesta pregunta el que sí que ens cal és continuar parlant d'IA. Crec que és important que expliquem i la gent conegui exactament què és la IA, què fa i què no fa la IA, què pot resoldre i què no pot resoldre la IA i, per tant, aquesta part de transmetre tant als equips professionals com als equips directius de quin és el rol que realment pot jugar la IA com a eina per millora de la competitivitat empresarial, doncs és clau. I també és important parlar de la gestió del talent. Al final aquí també tenim un repte de com estem gestionant aquest talent i com apropem aquest talent perquè realment es pugui desenvolupar i pugui ajudar a aquesta evolució empresarial. I diria més, potser també cal deixar de parlar del talent i parlar amb el talent, que al final és conèixer també quines inquietuds i com podem alinear el que busca el talent amb el que busca l'empresa. Totalmente alineada y yo creo que el desafío de la inteligencia artificial no es la tecnología, somos las personas. Creo que tenemos que formar a nuestros empleados, tenemos que impulsar este talento y construir también un liderazgo, en las empresas que abrace este cambio que estamos viviendo. Como dicen los compañeros, estoy totalmente de acuerdo. Crec que lo important és el talent tècnic, però també s'ha de conjuntar amb les necessitats dels clients, de les empreses que fan servir aquest talent i intent dels sectors en els que estan introduïdes per poder donar el millor servei. I jo crec que és una opinió meva personal, però donar petites passes amb resultats positius a curt termini, mig termini com a molt, que serveixin per aterrar el que és el concepte IA i que puguem normalitzar-ho com es va normalitzar el web fa 25 anys. És a dir, és una cosa que s'ha d'incorporar i l'hem d'interioritzar tal com ve, entendre-ho bé. Sí, el que possiblement ara les coses vagin molt més ràpides que quan va aparèixer a la web i s'acceleri moltíssim tot. Bé, un altre punt seria el gap del talent, el desajust entre mercat, empresa o formació. Tots reconeixem que el talent és clau, però gairebé ningú actua, o molts pocs. Les dades del baròmetre, una altra vegada, posen de manifest la manca de coneixement tecnològic a les empreses. Un 54% estan en un nivell bàsic, un 33% adequat i un 9% avançat. Tenim molt recorregut, no? La pregunta als companys, es pot desplegar la IA al sector? Sí, es pot desplegar la IA al sector? Sí, com comentava, amb petites passes, amb objectius molt concrets, amb fulls de ruta concrets que donguin resultats petits però que a la vegada alientin l'esperança, això ens pot portar a l'èxit i incorporar-la plenament. També comptant amb el talent que ve de fora, de la universitat, de les empreses de selecció i fomentant el talent intern perquè hi ha vegades que és necessari que el personal que tenim dintre les pròpies empreses creixi i s'incorpori a les noves tecnologies. Sí, jo crec que vivim un repte des del punt de vista d'aquest desplegament de la IA. Podem trobar un desplegament de la IA formal d'aquella empresa que és conscient de quines eines pot incorporar dintre la seva empresa per millorar la seva productivitat o fer la seva operativa més eficient, que potser és la que s'està produint en menor mesura, però també és veritat que s'està produint un desplegament de la IA molt informal, on aquells professionals més avançats digitalment incorporen les seves pròpies eines d'IA dintre de la companyia
i l'empresa tampoc és conscient de que aquestes eines resideixen dintre l'empresa. No? Amb la qual cosa, aquí hi ha un altre repte també des del punt de vista de tenir consciència de tot aquest fet. No? Per tant, segur que de molt a prop la IA està present d'una manera o altra. No? Emily. Dentro de lo que es el mercado laboral, ¿no? Te diría que en la industria el talento que nos falta, que no es un talento puramente técnico, nos falta un talento, son los perfiles más híbridos, es decir, estos talentos que conectan lo que es el negocio de la empresa, los datos y la tecnología, ¿no? Hoy en día el talento no busca solamente un salario, busca un propósito, una propuesta de valor que se diferencia de lo que ha podido vivir hasta ahora. Muy bien. Una pregunta, Daniel. Quan no arriba el talent intern, què passa amb els projectes que teniu com a empresa d'IA? Què feu? Quan no hi ha talent, doncs, malauradament, moltes vegades els tenim que externalitzar per absència de talent i això és un risc, no us enganyo. Si externalitzes coses i no els supervises lo suficientment bé, es pot desviar per camins que no et pertoca i pot ser que no arribi als resultats esperats, que això seria el menys dolent, que se'ns vagi de pressupost, que és pitjor encara, i que a més se'ns en vagi de temps i el client no estigui satisfet amb la nostra feina. I això és el que hem d'intentar evitar per fer-ho, com a mínim poder-ho pilotar des de dintre 100%. Molt bé, per això tan important el tema del talent, no? Exacte. El talent. Xavier, tu creus que la formació va per darrere o les empreses no saben què demanar? Bé, la formació, jo crec que la formació va per endavant. Fixeu-vos que avui estem discutint el paper de la IA i si busqueu probablement ja trobareu postgraus i màsters en computació quàntica. I això té un fonament, i el fonament és que el mercat universitari, l'activitat de la universitat és un entorn molt competitiu, en el qual ens trobem en un moment en què ens trobem amb una piràmide poblacional invertida, és a dir, cada cop hi ha menys alumnes disponibles per les universitats i també hi ha una profileració de centres formatius que ofereixen formació professional. Algunes estan suportades també per fons d'inversió, el qual això ens motiva a les universitats a voler ser diferencials a la nostra proposta de valor. Per tant, hem de tenir aquesta connexió amb l'alumne per oferir una experiència diferencial, però també dintre d'aquesta experiència que ens demana l'alumne ens obliga a apropar-nos molt al món professional i al món empresarial per entendre bé què és el que realment podem oferir i quines són les necessitats que no estan cobertes per les empreses. Per tant, les universitats i altres centres de formació sí que busquem una resposta a les necessitats del món empresarial. O sigui, creus que la demanda de l'empresa el pot oferir el sistema formatiu, no? Sí, jo crec que, de fet, les diferents, des del punt de vista de formació reglada o des del punt de vista de formació executiva, tenim una gran capacitat de mantenir el diàleg amb les empreses i d'adaptar la nostra oferta formativa a el que realment ens expressen les empreses. El que probablement falti és més diàleg amb les empreses i que les empreses ens identifiquin com un pol, com un punt en el qual els podem acompanyar tant des de la formació com des de la recerca i la transferència o la innovació, que és un dels reptes que encara tenim sobre la taula dintre del món universitari. Sí. Emily, ¿cómo lo ves? ¿Perdón? ¿Cómo lo ves, el gap este? Yo creo que estoy alineada con lo que dice. Cuanto más podemos colaborar conjuntamente, es decir, no uno por un lado la parte formativa, la parte de empresa, sino poner unos objetivos comunes, colaborar, centrarnos, es cuando más podemos fomentar, ¿no?, que la adecuación, conseguir estos retos que tenemos todos dentro de las compañías. Creo que si miramos hacia atrás, estamos evolucionando de manera muy positiva, es decir, ahora colaboramos mucho más,
pero creo que aún así podríamos seguir con este empuje, sin duda. Com ho veus? El que comenten els companys, crec que és molt important entendre els perfils, les persones que surten dels projectes formatius, universitaris, etc., i adaptar-los al món empresarial a l'entorn dels sectors que toca cadascú, els seus clients, les seves cultures corporatives, i això és el que té que fer l'empresa fins i tot abans que entrin a treballar per l'empresa. És a dir, jo crec que és un punt en el que s'ha de col·laborar amb entitats com la Salle, amb Michael Page, per poder arribar a bon port, a tenir talent propi, convenientment format i adaptat al nostre entorn, que és el que busquem. Jo crec que falta aquest diàleg que comentaves de trobar el món de l'empresa amb el món formatiu. I jo també puc ara explicar una experiència com a empresari. Estem obrint una línia nova tecnològica i resulta que al mercat no hi ha enginyers formats amb aquesta tecnologia, perquè la tecnologia va molt de pressa. I també a nivell d'universitat el canviar un tema curricular és complex i el món va molt de pressa. Llavors hauríem de veure què s'estan fent en d'altres llocs per accelerar això, la necessitat real de les empreses, cap on va la tecnologia, respecte al sector formatiu. Sí, de fet, amb diàlegs que tenim amb diferents empreses dintre del Consell d'Empreses de la Salle i activitat que tenim amb el món empresarial, per exemple, una de les coses que ens posen sobre la taula és si cal que els alumnes surtin tan especialitzats. Vull dir, al final, el que ens busquen és potser cal que aquests alumnes surtin amb un perfil més versàtil i amb una millor capacitat d'adaptació a les necessitats de l'empresa. Amb la qual cosa, això també ens provoca una reflexió interna de quines són aquestes necessitats i com hem d'orientar aquests perfils perquè quan surtin al món professional realment puguin encaixar en aquests llocs que es puguin proposar des del món empresarial. Claro, porque dentro del mercado lo que comentamos son estos perfiles híbridos, que conectan ambas cosas, que es lo que se buscan. Y creo que es importante también dentro de las compañías, dentro de las empresas, de construir desde dentro, es decir, fomentar la formación de los empleados para justamente conseguir estos perfiles y ayudar de fuera y de dentro. No, totalmente de acuerdo y tal. Pero bueno, tenemos que encontrar espacios para hacer. Y también el tema de la formación continua, que también yo creo que es importante, porque sobre todo en el ámbito tecnológico, que va a una velocidad, com podem fer tota aquesta formació contínua que pugui formar-se, perquè una persona acaba un grau i llavors dius, vale, molt bé, que sigui molt transversal i llavors quan entra a terra al món de l'empresa dius, què hem de fer? Moltes vegades les empreses ens costa trobar llocs on puguem fer aquest tema de formació contínua. Però bueno, jo passaria a aquest punt i està clar que ens hem de trobar, i jo també al final també sempre dic, sols, una persona sola pot anar molt ràpida, però junts poden anar més lluny. Jo crec que aquí hem d'estar, tot l'ecosistema hem d'anar junts per tindre aquest talent. Doncs passaria a un altre punt que és inacció interna i barreres culturals del món empresarial. Posar el focus en el que depèn de l'empresa i no del mercat. Si el 77%, com dèiem abans del baròmetre, no s'hi posen, el problema és manca de talent o manca de decisió. Les dades del baròmetre, les empreses només un 7% aplica incentius, un 21% col·labora amb centres formatius, un 15% resistència al canvi i un 13% manca de recursos per formar. Aquí, Daniel, et faria una pregunta. Quan el projecte és clar, però l'equip no acompanya, on falla? Direcció, comandaments intermitjos o cultura? Aviam, la direcció, en aquest cas jo no l'entraria dintre de l'equació perquè, diguem, si hi ha un projecte, el projecte ja està i s'ha d'executar. Aleshores, aquí la clau, des del meu punt de vista,
són els comandaments intermitjos, i quan dic comandaments intermitjos parlo de directors d'àrea o caps de projecte, que també els considero dintre d'aquest sector, d'aquesta franja. Aquesta gent, comandaments intermitjos, han de fer de transmissió entre les necessitats del client o de la pròpia empresa, si és un projecte intern, cap a la gent més tècnica, el talent de sistemes, el talent d'arquitectes de comunicacions, etc., que són els que al final han d'executar i han de muntar una mena de paraigües perquè l'equip treballi tranquil, amb uns objectius clars, molt propers, que es puguin mesurar, encara que sigui a poc, però que mantinguin la motivació viva per continuar endavant i assolir al final els projectes. Jo crec que és la millor manera de treballar quan tenim aquests perfils, aquesta situació. Els middle managers són els que han de posar-se les piles en aquest sentit. I són els que han de formar. Exacte, que són els que s'han de formar, exactament. Hem de formar, que s'hem de formar tots. I també una cosa molt clau, que és la gestió de l'equip. Perquè avui en dia el més complex és la gestió d'equips. Podem parlar d'ella, podem parlar de moltes coses, però la gestió d'equips és el que és complex i molta gent no vol fer-ho. És una dificultat. Molt bé. Xavier, es pot formar sense que la direcció cregui realment en el canvi? Home, formar sí, es pot formar i a vegades passa que et demanen programes formatius per l'equip professional i després el resultat d'aquest programa formatiu, si no es creu en el canvi, al final és una inversió que té poc recorregut. El que també és veritat que molt sovint aquests programes formatius a vegades haurien de començar pel propi equip executiu. Al final, quan hi ha aquestes noves tecnologies, quin és el paper de la IA, no cal fer una formació tècnica a l'equip executiu, però sí que és interessant que entenguin quin és el paper que juga la intel·ligència artificial o pot jugar la intel·ligència artificial com a eina dintre de la seva empresa, però també que entenguin quin és el seu rol i quina és la seva responsabilitat. I a vegades es formen els equips professionals amb IA, cosa que està molt bé, i quan parlem d'IA m'agradaria que s'entengués que parlem més enllà del xat GPT. I clar, jo crec que a vegades falta aquest exercici de consciència dels propis equips executius de què és el que tenen davant i que els afecta d'una manera o altra. Molt bé. Emily, tu creus que les empreses industrials són atractives pel talent digital y pel talent femení? Yo creo que las empresas industriales tienen un gran potencial para poder atraer a este talento, tanto digital como femenino, pero no lo están aprovechando al máximo. Creo que se tiene que modernizar más cómo explican su proyecto digital. Aún seguimos teniendo dentro de la industria una percepción de un sector un poco rígido, un poco flexible, te diría. Creo que también es importante poder asegurar unos programas reales de cultura, de flexibilidad, de visibilidad femenina también, que atrae mucho el hecho de ver referentes femeninos dentro del sector. Pero al final yo creo que el talento, que sea femenino o el talento en general, lo que busca son empresas donde ven que pueden evolucionar, que pueden aportar y que también se sienten escuchados. Yo creo que es lo que marca mucho la diferencia para que este talento pueda irse a la indústria. Bueno, jo crec que la indústria al final també hem de tindre una visió més àmplia. La indústria no és allò, el dibuixent d'unes naus amb unes xemeneies traient fum. Jo crec que la indústria ha canviat i això jo crec que també hem de fer pedagogia tots plegats perquè se canvi això i per poder que els talents digitals i el talent femení també cregui a entrar al tema de la indústria. I a més tenim un gran repte a Catalunya que és creixem al tant per cent d'indústria, perquè normalment la indústria és on se generen els llocs de treball de valor afegit.
I aquest és un repte tant del govern com un repte que tenim com a país. Bé, doncs passaríem a un altre punt, formar versus captar talent. Diu, ajudar els CEOs del públic, és el que es vol, a prendre decisions concretes. En aquest context, què és més realista, formar o fitxar? Si tens diners, fitxes. Això en l'àmbit esportiu està així, però crec que a vegades no és el cas. És orgànic. Aquí, Emili, em faig una pregunta vinculada amb això. El mercat dona per captar talent digital avui? Sí, el mercat dona per captar talent digital avui? Yo creo que hoy hay una demanda altísima, hay una oferta más limitada, entonces la importancia de combinar tanto formar como fichar. Creo que es muy importante combinar ambas cosas, que las empresas pueden fichar este talento cuando lo necesitan en un momento dado, pero también tienen que, creo que el músculo, la parte muy importante, tiene que venir de dentro. Hay que construir con los empleados que tenemos, hay que formarlos, se habla mucho de upskilling, de reskilling, es importante, eso a la hora de justamente poder atraerlos. Entonces, para mí es una combinación de ambas cosas, ¿no? Molt bé. Gràcies. Daniel, què fan malament les empreses industrials quan busquen talent? Què fan malament? Què fem malament, vaja? Sí. Pues, a lo millor el que cal és buscar, com deia Emili fa uns minuts, és una capacitat més transversal, gent tècnica, però amb una capacitat més transversal i amb una mentalitat més oberta per adaptar-se a qualsevol entorn que puguis trobar. Tu pots ser una empresa d'un tipus determinat, amb unes característiques determinades, amb uns clients determinats. En el meu cas, amb una empresa que fa instal·lacions pel sector químic i productiu, però una altra pot ser un automotriu, que la filosofia és totalment diferent i el sector és totalment diferent. Generar talent adaptat o que es pugui adaptar, millor dit, fàcilment a aquests entorns és el que toca. I les empreses hem de ser capaços de, quan fitxem talent, saber-lo portar cap al nostre racó, diguéssim, cap al nostre know-how, coneixement del sector, i això és el que cal fer. Uns perfils superespecífics, com comentava abans el Xavi, sí que són necessaris, però potser costa més d'adaptar-los dintre del que és la cultura empresarial. Jo havia una pregunta per tu. Després, sobre aquest tema, us en faré una altra, els tres. Quin paper hauria de jugar la formació contínua i executiva i quin paper juguen els programes d'innovació i incubació en generar talent operatiu i no només papers teòrics? Home, la formació contínua en tots els nivells és clau. Avui en dia vivim en un món molt fràgil davant del canvi, amb molta incertesa, no és lineal i per tant això el que ens obliga és a incorporar noves capacitats i incorporar noves habilitats per poder interpretar cada moment, per poder donar resposta a allò que se'ns planteja. I sense la formació contínua aquestes capacitats disminueixen i posen en risc la continuïtat inclús del projecte empresarial. A més ens obliga a aprendre i a desaprendre d'una manera molt àgil. Avui tenim noves tecnologies, tenim nous models de treball, tenim noves aproximacions al mercat i tot això ens obliga d'alguna manera a deixar enrere el que estàvem fent i incorporar noves maneres de fer. I probablement d'aquí un temps serà necessari fer el mateix exercici. Per tant, jo crec que és necessària la formació contínua i la vigilància de com canvia l'entorn en el que et mous. I respecte al que em comentes de la part d'innovació i incubació, interpreto que parlem de tot el que és la part de recerca i transferència. Aquí una de les coses que també cada cop és més evident i és que qualsevol finançament vinculat a recerca o a transferència des dels diferents entorns cada cop es demana que estigui més orientada a resoldre necessitats reals del món empresarial o de la societat.
O sigui, es defuig molt i s'està començant a seleccionar molt el que dèiem la recerca d'estanteria. O sigui, la recerca bàsica és necessària, la recerca aplicada, per suposat que també, però sempre orientada a un propòsit i a una necessitat molt concreta del món empresarial o de la societat. Per tant, hi ha molt coneixement que potser abans, com deies tu, aquells papers, aquells papers que al final només omplen l'ego de l'investigador, doncs ara tot això ja està més, queda més diluït. Totalment d'acord. I has dit una paraula que és el desaprendre. Què sembla? Desaprendre. Desaprendre, sí. Això és molt important, perquè al final et trobes al món de l'empresa i dius, no, tota la vida s'ha fet així. I per què? Perquè un comandament intermig ho va dir o perquè el CEO ho va dir i tot això. I dius, bueno, escolta, les coses han canviat, no? Però és clau, el tema del desaprendre. Bé, jo us volia fer una pregunta als tres, que pel tema de captar el talent, si creieu vosaltres que el talent, jo crec que avui en dia el talent quasi va en vol. Vull dir, no som les empreses que escollim, sinó que és el talent que escolleix en quina empresa va, no? Doncs la importància, o si el talent valora molt el propòsit de l'empresa. Perdón, pero es verdad que en el día a día lo vivimos, ¿no? Y es lo más importante. Hoy en día, como bien has comentado, es decir, que son los candidatos que escogen dónde quieren trabajar y lo que buscan es un trabajo que tenga sentido. Lógicamente un salario que sea justo y también unos programas de desarrollo donde pueden aprender, donde pueden crecer, donde pueden ver una conciliación. Y esto es realmente el propósito de valor que tienen que tener las empresas y comunicar mucho acerca de este propósito. Muchas veces dentro de mi negocio, ¿no? Cuando ayudo a empresas que están buscando incorporar talento, también les asesoramos en el momento que están haciendo entrevistas con futuros candidatos para que puedan vender esta propuesta de valor, comunicarla, explicarle en detalle con quién van a trabajar, cuál es el equipo, qué aportan, hasta dónde, cuál es el plan de carrera que podrán tener. Muchas veces, hace unos años, era una entrevista donde era más, bueno, pues a ver qué me vas a aportar, qué has hecho y todo. Hoy en día, la balance tiene que estar en 50-50. La empresa tiene que vender su propósito, su empresa, su cultura y, lógicamente, la persona que quiere optar a la posición también tiene que poder venderse en este caso. Com ho veus? Subscriveixo totalment el que diu l'Emili, és evident. El talent va, com tu dius, Jaume, on vol anar. I les empreses han d'oferir un pla atractiu per les persones que entren a formar part de l'empresa. No és només un tema salarial, ni molt menys, és també un tema d'equip, és un tema de projecte, és un tema de pla de carrera, o què faràs o què espero que facis tu d'aquí 5 anys. Això és, des del meu punt de vista, un incentiu que si motiva a la persona o a les persones que estàs intentant captar pot ser molt positiu. Malauradament, si això no ho pots oferir, hi ha moltes altres opcions perquè aquestes persones puguin anar a altres empresaments. Molt bé. Sí, si vols fer alguna aportació. Sí, bàsicament jo crec que aquí el repte, com comentava al principi, és també el repte que tenim és de parlar amb el talent. Al final, nosaltres, per exemple, a la Salle, com altres universitats, fem la Fira del Talent, on venen diferents empreses a explicar quines oportunitats donen als alumnes que acaben de graduar-se o acaben de finalitzar el màster. I fa uns anys el nostre model de Fira del Talent era que les empreses venien i seleccionaven alumnes. Ara el model és totalment diferent. Són els alumnes que expliquen a les empreses què busquen i què esperen que els hi ofereixin. I els hi donen visió de què és el que estan buscant, aquest projecte professional, aquest creixement. I també adverteixen d'una cosa, no tenen tant de compromís i no són fidels. I aleshores això genera un nou repte també al món empresarial i un repte afegit i és com aquest talent, perquè sempre estem pensant en el talent jove, però també tenim un talent sènior i que les seves expectatives i el seu creixement també ha de continuar.
i com es lliguen aquestes diferents generacions amb valors i propòsits diferents. És complexa. Bueno, aquí jo crec que estem donant un missatge als CEOs que estan a l'empresa que a part de vendre els seus clients han de vendre el seu talent. Han de vendre l'empresa perquè el talent pugui venir i que al final no tot és un tema econòmic, sinó que és moltes més coses. I és la forma de captar i, important, fidelitzar, que és una gran dificultat. Tot i que és molt difícil perquè les noves generacions tenen una perspectiva diferent respecte al talent més sènior, que es buscava més l'estabilitat, el quedar-te i tal. Bé, jo crec que missatge, heu de vendre l'empresa perquè us vingui talent. Les universitats i els centres de formació faran talent, però hem de fer-ho. Bé, per tancar aquest punt, us volia preguntar a cada un de vosaltres si es tingués que apostar dintre dels propers 12 mesos en alguna cosa, què apostaríeu? En mi caso sería formar a tu plantilla, a la gente que tienes. Tenemos aquí gente que nos escuchan, las recomendaciones que els hi fem. Sí. Formar a los empleados en el sentido que al final el mercado evoluciona, la tecnología también, el talento va y viene y es muy importante, ¿no? Conseguir construir con las personas que hay para poder alinear también lo que comentabas, ambas generaciones que necesitan trabajar conjuntamente, y el hecho de conseguir esta formación, seguir formando a los empleados, permite también desarrollar estos perfiles híbridos, ¿no? Que conectan negocio, datos, tecnología, que hoy en día son los que más faltan en el mercado. Molt bé. Vols comentar? Subscriveixo totalment el que diu l'Emili i, a més, afegiria que seria bo que els perfils més directius de les diferents companyies que no han aplicat encara projectes o que no han desenvolupat projectes d'intel·ligència artificial escoltin molts casos d'èxit, d'implantació. Segur que hi haurà algun cas que els hi podrà servir d'exemple, i d'aquests exemples que puguin obtenir podran tenir oportunitat d'implantar, ni que sigui petites passes per poder desenvolupar i anar tirant endavant. I això sumat a el que comentava ella de formació del talent intern, que és el que ha de servir de corretja transmissora. Xavier. Jo pel tema que tenim sobre la taula, doncs jo el que faria és primer recomanar conèixer sobre intel·ligència artificial, de saber realment què és el que pot aportar, com deia, més enllà del ChatGPT, el Copilot i demés, quin és el valor que realment pot aportar l'empresa des del punt de vista estratègic, i després conèixer també des del punt de vista del talent propi. Al final, reconèixer les seves expectatives, reconèixer quin és el camí que podem oferir per garantir aquesta motivació i, com hem dit abans, també buscar l'equilibri entre el talent intern, el talent extern, i conjugar-ho tot amb les generacions que tenen el coneixement de l'empresa, que normalment és aquest talent sènior que fa que el motor funcioni. I creieu que aquest talent sènior, el tema de no incorporar l'AIA, o per ells pot ser un problema? Depèn. Al final, nosaltres fem molts tallers amb empreses respecte al tema de la IA i la primera dinàmica que fem és, els diem, quina és la primera emoció que et desperta la paraula intel·ligència artificial? El 80% dels professionals ens contesten por, temor, com els pot condicionar la feina, si pot provocar que perdin aquell paper de protagonisme que tenim dintre l'empresa. En el moment que aquests professionals entenen que la IA només és una eina que ajuda i que pot ajudar a que ells puguin proporcionar més valor a la companyia i que puguin tenir més possibilitats de creixement, aleshores la interpretació canvia i aquesta por desapareix. I aleshores es veuen capaços d'utilitzar-la
per ser més productius, per aportar més valor o per tindre més iniciatives, en aquest sentit. Per tant, hi ha un cert desconeixement encara de treballar sobre aquests temors i sobre aquest desconeixement per veure quines probabilitats reals hi ha a l'entorn de la IA i també del desenvolupament del talent. Penseu que, per exemple, un dels col·lectius que està sent afectat per la IA són les persones amb discapacitat que treballen a les empreses, que s'estan veient substituïdes per agents d'IA. I una de les coses que ens han demanat és com podem revertir aquesta situació, com podem fer que aquestes persones que estan en un call center o que estan en una recepció no es vegin afectades per la IA. És veure quin és el valor que ells poden proporcionar a les empreses, reconeixent també com poden utilitzar la IA com a eina per a la seva feina. I això també és un recorregut d'intentar canviar aquesta percepció que una cosa que comença sent una amenaça realment pugui ser una oportunitat o pugui ser una fortalesa. Coincidiu vosaltres el tema de la por amb la IA? Sí, yo creo que es más que medio al cambio, es la incertidumbre. ¿Qué va a pasar? ¿Qué va a pasar con mi puesto de trabajo? ¿Me van a despedir? ¿Me van a cambiar por un robot de aquí a unos años? Y creo que es muy importante, sobre todo, la claridad, una comunicación clara, unas herramientas donde tanto los equipos como la parte directiva, cuando hay esta comunicación, esa claridad, es cuando ya caminan juntos hacia el mismo objetivo. Com ho veus? Coincideixo amb ells, jo crec que el que ha dit abans el Xavi és clau, és a dir, levantes. què pot fer la IA per ajudar-me a mi a aconseguir els meus objectius? És canviar el sentiment de por per al sentiment de què puc fer per ajudar-me o ser ajudat per la IA per arribar on vull arribar. Molt bé, por. Hem de treballar tots per treure aquesta por. I sobretot jo ho he viscut més amb el talent sènior, i jo sempre els dic, la IA no et traurà la feina, qui traurà la feina és el que hi domini la IA. Llavors tu aprèn IA, utilitza-la i amb la qual estaràs com els altres. Aquí hem de treballar tots plegats. Passaríem a un altre punt que és retenció i impacte real. Invertir poc en formació, doncs què passa? Que després ens sorprèn que el talent no es quedi. I aquí vaig molt enfocat. Per què marxen els perfils claus? Bueno, precisament perquè no ets capaç de donar-los un camí que els motivi, un camí on se sentin integrats, un camí on tinguin un equip amb el que confiar i un camí on puguin desenvolupar-se professionalment amb totes les seves cares, polifacèticament parlant, i que puguin evolucionar, el que comentava abans, què faràs d'aquí 5 anys? Ostres, doncs això és important des del meu punt de vista. Si això no ets capaç d'oferir, aleshores probablement busqui alternatives. Emily, com ho veus? Què pesa més avui? El projecte salari, aprenentatge o incentius? Y yo creo que ya no es solamente una cosa, no es el salario, es un conjunto, es un equilibrio, ¿no? Es un equilibrio entre un salario justo, el propósito del proyecto es algo muy importante, ¿no? Algo que, un trabajo que tenga sentido, que les hace levantarse cada mañana. Los incentivos siempre son bienvenidos, siempre y cuando están alineados, ¿no?, con el resto de cosas que hemos podido mencionar. Y un plan de carrera muy definido, como comentabas, ¿no? ¿Dónde voy a poder llegar? ¿Cuáles van a ser mis posibilidades de evolución? ¿Qué aprendizaje? ¿De qué forma voy a trabajar? ¿Con qué autonomía? Y también hoy en día es muy importante, ¿no?, la conciliación. Es la flexibilidad, la conciliación de vida personal y profesional, para que lo puedan ver, que no es solamente un papel, ¿no?, puesto como propósito cultura de empresa, pero que es real, que realmente las empresas hoy en día pues cuidan a los empleados, quieren que los empleados concilien muchísimo mejor su vida personal y profesional. No sé si des del punt de vista teu vols afegir alguna cosa. No, jo crec que coincideixo plenament amb el que diuen els meus companys. Al final també és
interpretar quins són els valors que tenen aquest nou talent. Insisteixo, sempre parlem del nou talent i no ens oblidem del talent sènior. No? Però sí que és veritat que hi ha elements que com deia l'Emily, des del punt de vista d'aquesta conciliació, però després hi ha altres elements també des d'aquells valors vinculats a sostenibilitat, vinculats a que també ens condicionen. No? Al final també depèn de quin tipus d'activitat es fa a l'empresa i com es fa, si se senten còmodes o no, o si se senten identificats o no, també pot ser un condicionant per accedir o no a l'empresa. No? Totalment. També depèn molt d'aquest tipus de valors que d'alguna manera s'han d'identificar per veure de quina manera hi donem resposta. No? Molt bé. Anem tancant, ens queden uns 6 minuts. Bé, aquest congrés ha estat organitzat per 4 clústers i mostra la col·laboració per generar grans sinergies. Una miqueta pregunta general per tots. Com pot l'ecosistema, els clústers, universitats, centres tecnològics, ajudar a escalar el talent digital cap a les empreses? Com ho veu? Bé, jo crec que la importància del clúster sobretot és el seu paper i el seu coneixement del sector en concret i de tota la seva cadena de valor, amb la qual té aquesta capacitat per identificar quines són les necessitats, quines són les mancances i veure com des dels diferents agents del clúster es poden trobar aquestes solucions. Jo crec que a partir d'aquí veure quines necessitats transmeten les empreses i a través dels centres de recerca associats o a través de les universitats associades veure quin és el tipus d'activitat que es pot fer per fer aquesta formació executiva o quines dinàmiques es poden treballar perquè aquest talent tingui visibilitat del sector i del clúster i del valor que pot aportar aquest sector. Emily. Muy alineada con lo que has comentado, Xavier. Creo que para mí es la importancia también de esta colaboración, de esta comunicación con los clústeres, asociaciones, entidad pública, entidad privada y un poco trabajar en el conjunto con un objetivo común, que cada uno puede identificar y poder aportar su expertise y así hacer un ecosistema mucho más potente. Daniel, com ho veus? Jo penso que ja ho fan, però ho remarco perquè crec que és molt important i és acostar les empreses als centres formatius, a les universitats. Això ja s'està fent, vull dir, això és importantíssim. I jo crec que també s'està fent, però podria inclús millorar-se, i és que ajudar a les empreses a explicar a les empreses els beneficis del que són aplicar projectes d'intel·ligència artificial perquè aprenguin de casos que ja s'han portat a terme i que puguin aplicar-los per elles mateixes. I jo crec que això és saltar aquest esglaó de desconeixement que moltes empreses no coneixen i que fa que tinguin aquesta por que comentàvem abans, vull dir, una mica per tancar el cercle. Bueno, jo crec que això des de les clústers s'estan fent. Es pot fer, el compartir casos d'èxit de tecnologies, en aquest cas de la IA, respecte amb foros d'altres empreses o empresaris per veure com se pot a terme i al final baixar la pilota a terra. És coses reals. Tu parlaves també del tema de la recerca, no d'estanteria, sinó d'innovació aplicada. I aquest és el tema que hem d'anar treballant. Quin paper creu vosaltres que els clústers haurien de jugar per reduir el gap entre oferta i demanda? Aquestes totes són de clústers, són els que han coorganitzat tot això. Una mica el que comentàvem abans, acostar empreses a la universitat, empreses de selecció de talent, fomentar la formació interna, comunicar casos d'ús i casos d'èxit d'aplicacions i no sé, segur que hi ha algunes coses més, però se m'escapen. Sí, jo crec que també, una miqueta ho has comentat abans, és el donar a conèixer realment què vol dir un sector. Parlaves abans de com es caracteritza el sector industrial i quina és la visió que té el sector industrial. A nosaltres ens ha passat. Nosaltres, des del punt de vista de recerca i transferència, també tenim una necessitat d'un talent molt específic, que és el talent investigador. I tenim alumnes, ens passen 9.000 alumnes cada any per la universitat i els que s'acaben quedant per fer recerca són molt pocs.
I la veritat és que nosaltres l'any passat vam fer una activitat que li vam dir el Peer Researcher, no? És a dir, anem a veure per què no es queden a fer recerca, i vam treballar amb alumnes de la Salle i d'altres universitats perquè ens identifiquessin com veien o com interpretaven ells la recerca. I la recerca que té la visió de la recerca, a part de dir-nos que és molt avorrida, doncs és d'una persona amb bata blanca dintre un laboratori. Quan els hi preguntàvem quin era el seu lloc de feina ideal, ens parlaven d'un lloc de feina amb el qual tinguessin possibilitats d'aprenentatge, de formar part d'una comunitat de coneixement, de poder tenir experiència internacional, de tenir possibilitat de desenvolupar diversitat de projectes. Això és fer recerca. Qui fa recerca fa això. Llavors, aquesta falta de visibilitat de què vol dir realment un sector, què vol dir, doncs, probablement pugui ser també un punt de comunicació perquè la gent entengui realment què es mou en aquell sector. Voleu fer algun tipus d'aportació? Si no, doncs... Bé, com que estem acabant, us demanaria a cada un de vosaltres una frase, un consell per a la gent que ens està escoltant, gent del sector industrial que tinguin que apostar o que volen apostar per l'AIA. Una frase i que sigui un consell. Objectius definits... Espera. De moment, deixeu els mòbils, sisplau. Si no, activaré l'inhibidor. Escolteu, que és la part important. Vinga. Una frase, des del meu punt de vista, és objectius definits i avançar pas a pas. Jo crec que això és clau. Molt bé. Emily. En el meu cas, si vols que la IA tingui un impacte en la teva indústria, comencem per formar a la teva gent. Jo diria que el valor de la IA, el valor estratègic de la IA està més enllà del ChatGPT. Molt bé. Bé, doncs ja estem acabant i jo m'he quedat aquí com a conclusió, el desaprendre, el propòsit de l'empresa, formació contínua, perdre la por a la IA, l'equilibri salari, aprenentatge o incentius, és un mix, que parlàs dels perfils aquest. I bé, jo crec que espero que la taula us hagi servit per treure conclusions i ho hem fet amb tota la bona voluntat i res més. Gràcies a tots i a totes.